Mireu la bandera del Barça. Avui hem perdut, però bé, jo estic orgullós dels jugadors de l'equip. Aquí tenim el gran Carles Puyol. Aquí tenim un altre gran del Barça de bàsquet, el Lepi. I, en fi, tinc això en la meva habitació, com podeu veure. El Guardiola, l'escut del Barça, en fi, el Barça aquí, el que va guanyar la Lliga, primer lloc, la Porta, sí, el que va guanyar la primera Champions. Això és tot un orgull. Mireu, quan Eto'o va marcar aquell gol al Casillas, un bany va dir al periòdico. Això és un motiu de satisfacció. Tornem a l'Ofanda. Malgrat tot, estem orgullosos del nostre equip. Si no se'n guanya, un dia se'n guanya, un altre se'n perd. En fi, només espero que no hi hagi cap seguidor deprimit, perquè si l'equip no guanya en futbol, guanyarà en altres sessions, bàsquet, handball, això de petits, etc. En fi, bona nit i bona sort.